Aquest divendres comença la Festa Major. Els moments més esperats divendres seran la descoberta del cap gros de l'any i la lectura del pregó cada any a càrrec d'una persona o entitat diferent. En aquesta ocasió, el pregó el llegiran representants de les entitats de malalties minoritàries de la ciutat. Avui parlem amb la fundadora d'una d'aquestes entitats. Ho fem amb Belén Zafra, de l'associació San Filippo Barcelona. Comencem. Belén, què tal? Com estem? Bé, gràcies. Uh, Belén, fundadora de, de l'associació San Filippo de San Filippo Barcelona, una d'aquestes uh, entitats de malalties minoritàries que hi ha a la ciutat. Uh, comencem, estem, estem a quatre dies del, de començar la festa major. Aquest any hem rebut aquest encàrrec especial. Uh, és una mica la tònica del, de l'alcalde Jordi Ballart de no anomenar no com a pregoner una persona concreta, sinó un representant d'un col·lectiu, en pensat va ser la gent gran, altres dels infants dels casals, etc. en aquest any eh, s'ha volgut una mica fer aquest reconeixement a les, a les malalties minoritàries de, de la ciutat. En aquest cas tu seràs una de les pregoneres. Com, com heu rebut aquest, aquest encàrrec? Pues amb molta il·lusió perquè clar nosaltres les malalties minoritàries el problema que tenim sempre és que necessitem més visibilitat, per molt soroll que fem sempre al final parles amb la gent i en però pues cadascú amb la seva lluita, els seus síndroms són molt desconeguts. Vull dir que encantada de poder a la meva ciutat parlar així en general i que se'ns conegui més, no? Uh, com està la sensibilització de la, de la gent? Són conegudes aquestes malalties uh, o no? O la gent sap que hi són o té una mica una remota idea que existeixen, però no sap ben bé el què? A veure, d'uns anys aquí la història ha canviat bastant, perquè és el que et dic, eh, han, han aparegut moltes associacions noves, o hem aparegut jo per set anys, per exemple, no? hem fet molt soroll, els doncs, doncs medis, eh, events a la ciutat, a fora també en fem, però a la ciutat les, la tenim plegada d'avents pràcticament cada cap de setmana, tenim el suport sempre, com deies, del Jordi Ballar, vull dir que sí, la gent comença a, a conèixer, sab, saben que, assiste, que assistim, però hm, la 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 problemàtica, lo, lo lo devastadores que són sobretot amb la infantesa, això la gent no s'ho imaginava, perquè jo quan començava a parlar de Sant Filipo, eh, la gent parla, pensava que parlava d'un sant. Quan mm. tu expliques la malaltia, la, la, les cares canvien, vull dir, es quedan blancs perquè realment jo penso que són són malalties lo més injust que he vist en la meva vida. Ah, uh, parlarem d'aquestes malalties minoritàries en aquí a Terrassa, són vuit entitats. Uh -huh. Entre sí. aquestes vuit entitats quants afectats teniu ben poquets. Tu pensa que al final aquestes entitats sempre són pares desesperats que hem creat l'associació per poder finançar la investigació de la cura de la malaltia del teu fill. És a dir, jo per exemple, el meu fill és l'únic que hi ha aquí. A l'estetitosi doncs n'hi ha dos, dos famílies, dos nens, i així totes, és que són molt minoritàries. Mm. Sempre parlem d'un, dos, com a molt, tres, però... Mm. Parlem de la síndrome de Sant Filipo, de la histocitosis, de la l'estròfia muscular espinal, de la distròfia muscular de Duchenne, de l'OPIT-C, mm. algunes més. Sí. Uh, sempre parlem de nens, no? Per això quan parlem de malalties minoritàries Clar. sempre hi ha nens al darrere o aquestes malalties no s'arriben a desenvolupar ja a la, la maduresa? És que el problema és aquest que, que les malalties són molt devastadores i arriben al final a l'adolescència la, per exemple, en el cas de Sant Filippo, entre els 15 i els 20 anys pues, els nens no, no passen no? i la resta igual dir, pot haver-hi algun nen que passi dels 20 anys? Bueno, pues sí, no? però l'adolescència és molt clau en aquestes malalties se'ls se aporta teniu aquesta oportunitat d'explicar la ciutat a través del pregó, del, del pregó de Festa Major. Quin és el missatge que, a banda de, de fer aquesta sensibilització, aquesta minicampanya, aquest, amb aquests 15 minuts o 20 que, o 10, no sé els que són de, de pregó, quin és el missatge que voleu, voleu llançar? El missatge és, mo, és, és molt concret. És, bueno, primer un agraïment, perquè realment la ciutat sempre respon, eh? Tu us fas pedalades, curses, el que facis, concerts, el que, el que sigui i la gent respon bastant eh, Terrassa. Llavors, el primer és un agraïment, perquè sense ells no, no arribaríem a fer res. No? I la segona és per la, per la gent que encara no té consciència, que pensi que normalment aquestes malalties són degeneratives i són genètiques, venen d'arrels molt llunyanes. No? Llavors, ens pensem que no ens pot tocar, perquè jo vaig tenir dos fills i pensava que tenia dos fills sants. Fins que el meu fill, als sis anys, va perdre audició i a partir d'aquí una escala de baixada eh, brutal. Llavors, la gent ha de pensar que ja, clar, ara som nosaltres, que som molt, molt poquets a Terrassa, afortunadament, no? però a l'endemà pot ser un net, pot ser un nebot. Aquestes malalties, si les pagues, tenen cura. Dir, perquè són projectes que estan tancats amb un calaix perquè cap, cap administració, cap país ha volgut finançar. No? Si tu pagues aquestes malalties, que són les investigacions són caríssimes, al final els científics en arriben a la cura i ho estan demostrant. Llavors, són erradicar-les i que això no torni a passar, perquè són nens que marxen, que no han tingut infantesa, que no han tingut, no han tingut adolescència, tot el contrari, però són tota la... To, és, és, és el patiment de tota una família, de pares, germans, cosins, tiets, mh, avis... Uh, no s'imagina, la gent al dia a dia no s'imagina. Ve, veure un nen que ha nascut bé, aparentment, i veure'l anar a pitjor cada dia, i cada dia patir, i no, mh, jo què sé, per exemple, quan deixen de parlar, no entendre-ho, això és que és una angoixa tan, tan brutal, no pots dormir. Això la gent no s'ho arriba a imaginar. Si no ho vius, llavors això s'ha d'erradicar perquè es pot. Llavors el que volem és, sobretot, agrair a la ciutat el seu recolzament, que el tenim sempre, i a la gent que encara no ens coneix i tal, doncs, doncs donar-li aquesta informació, que aquestes malalties avui ens toquen nosaltres, demà pot ser el veí, vull dir, les hem de parar. En el cas de la síndrome de Sant Filippo, si no tinc entès malament, afecta un de cada 70.000 nens, no sé sí. si ho dic bé. Sí. Uh, clar, tu acabes de dir que, que aquestes malalties tenen cura, però tot, tot és qüestió de diners. Sí. És a dir, la solució la tenim, però falten diners al darrere. Sí, la solució la tenim és molt fàcil de dir. Eh? Jo t'ho dic perquè, clar, després de set anys finançant la, la investigació, doncs nosaltres hem vist que el model animal, primer el protocol demana un ratolí i un primate. Vale? Pues el ratolí està curat, el primate està curat. Ara, per arribar a una millor efectivitat en tot el cervell, perquè això el que li fem a l'afectat és introduir el gen correcte dins del cervell directament. Són, eren sis punxades, ara anem per moltes més. Pues per arribar al 100% del cervell, ara necessitem també una colònia d'ovelles que, que tenen el cervell més gran, treballant una mica més efectiu i treure algun efecte secundari que, que ha sorgit pel camí. No? Però l'evidència està, els animals estan curats. Mira, si el meu fill no estigués curat al 100%, si estigués curat amb 80 o 60, jo pago, per lo que sigui. No? Vull dir que es pot... Llavors, ara que estem lluitant doncs, per dos milions i mig més d'euros de, per arribar a un assaig clínic en humans i poder portar això al mercat. Si no, sense assaig clínic no, mm, no fem res. Clar, però quan dius dos milions, estem buscant els dos milions i mig d'euros, quan, quan dius estem, que estàs parlant de Catalunya, de l'Estat, a nivell mundial? No, bueno, jo, per exemple, en el meu cas particularment, vaig haver de fer un consorci mundial amb cinc associacions menys del món, perquè si no, és que dos milions i mig, més el milió i pico que portem ja, jo, jo sola, impossible és que són, ja són xifres descabellades que jo sé, jo tinc claríssim que no les puc recaudar sola, no? Pensa que un event que vagi molt bé poden ser 4 .000 o 5.000 euros, un sí, sí. que vagi malament pot ser 600 o 800, no? I això, event, tres vent, cap de setmana, cap de, cap de setmana, era impossible. Llavors vam buscar, bueno, vaig buscar associacions arreu del món, de Sant Filippo, que a més a més tenim la gravant de que hi ha quatre tipus, a i B és una línia d'investigació, C i D era una altra, doncs pues, bueno, anem buscant les del C i D, i vam crear consorci a París, a Toulouse, a Nova York i a si deixo, i Portugal. I nosaltres. Val. Llavors, entre totes, estem financiant. I són les que hi ha o n'hi ha més? N'hi ha més, perquè... però de Sant Filipó A i B. Val. Que van molt bé perquè ara, per exemple, ja comencen un assaig clínic a Ohio i a l'Hospital de Cruces de, de Bilbao que per això et dic que la cura es pot aconseguir. Eh? a nivell mundial de Sant Filipo, d'afectats la síndrome de Sant Filipo, quants nens podrien... De tots els tipus, vols dir? Sí. De tots els tipus, el registre no el tinc controlat, però jo calculo que 5, 5 o 6.000, però la majoria són A i B. Pensa que de Sant Filipo tipus T, que és el meu fill, n'hi ha 200 només. Al món? Al món. Sí. És molt difícil. I m'imagino que n'hi ha alguns que deuen estar en països per desenvolupar, que no tenen, tenen capacitat de... Sí. d'organitzar-se i que potser ni tan sols tenen diagnosticada la... Sí, bueno, nens sense diagnòstics, hi ha moltíssims. O, per exemple, jo què sé, ara fa uns anys, el 2012 em sembla que va ser, també vaig baixar, vaig baixar a Santiago de Xile per parlar amb les mares, perquè aquesta malaltia és, és, de, és de la sucre, mucopolisacaridosi, aquesta és la, la, realment la seva la seva paraula, no? Llavors, el sacàrido és en la sucre, tu no li pots donar sucre fina, sucre blanca a un nen, doncs vaig, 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 anar cap allà a explicar-los que la sucre fora, que el gluten fora, que, que els, -oxid, els oxidants hi ha unes... Tot, bueno, pues, per explicar una mica, perquè si aquí estaven perduts, perquè és veritat que quan jo vaig començar uf, els metges no ens podien ajudar, no, no hi havia, no, és que no hi havia informació. Després de molts congressos arreu del món, sí, ara ja la tenim aquí també, no? però anàvem superperduts. Pues, imagina't el que diem, no? en països que, bueno, pues, que, que, hi ha manca de moltes coses. No? Déu-n'hi-do. Uh, has d'aquestes campanyes o d'aquests actes que feu cada cap de setmana o molt periòdicament per recaptar, per recaptar fons. A banda també teniu aquí la Rambla Sant Abril un punt de, de sí. recollida de, de roba. Sí. Una mica explica això com us financeu, que, quin, quina, quina aportació us fan. Això, mira, això és una botiga de roba, bueno, de, de roba, en realitat es diu oportunitat Sant Filip, no? de roba i de del que ens vulguin donar. Igual mobiliari de bebè, com, jo que sé, bolsos, joguines, de tot, agafem de tot. Realment reciclem paper, reciclem eh, taps de plàstic, eh, que, que ens donen ferro, reciclem ferro, Vull dir, és que ens hem d'agafar el que hi hagi, no? Llavors aquí a, la, a aquesta botiga ens fan donacions, tant de segona mà com de primera, i allà ho, ho venem, uns preus ridículs de risa, no?, un, dos i tres euros, però és igual, Vull dir, s'ha de treure profit del de que sigui. Llavors fem això, és una botiga d'oportunitats. Per acabar de fer la, una mica la, la propaganda i que també, que uh -huh. també us vingui gent, quin, quan ens podem trobar? quin horari feu? Doncs pues mira, ho porten els voluntaris, que són uns quants amics que tenim, perquè voluntaris no en tenim tants, i, i l'horari és de dilluns a dissabte, al matí de 10 a 1, i a la tarda de 5 a 8. El dissabte a la tarda està tancat, que descansin una mica també. Ah, M'imagino que, estar, que això, això sempre és important dir-ho, Sembla que hagi de ser evident, però no sempre ho és. Ha de ser material en bon estat, no? Sí, bueno, nosaltres I, no, després mirem... Us deuen, mirem, portar, us deuen sí. portar de tot? Ens porten de tot. Després, si veiem alguna cosa que no es pot vendre, pues, pues, o ho donem a gent que ho necessita de, de veritat de, per altres motius, també portem roba um, a la fundació Busquets. Vull dir, nosaltres després allà maneguem, rentem, planxem i fem de tot. Ah, parlem d'aquestes minorit malalties minoritàries, deies el síndrome de Sant Felipo, que és el, el vostre cas, el teu fill... La histiocitosis, l'astrofia muscular espinal, la distrofia muscular de Duchenne uh -huh. i altres més. Quin, hi ha algun denominador, mi, denominador comú d'aquestes de malalties minoritàries o podem estar parlant de coses totalment diferents? Sí, que no totalment diferents, perquè unes afecten, doncs, com la M, no? ja ho diu, l'astrofia muscular espinal, la meva afecta digue, també el cervell, el sistema nerviós central, i allà és on va matant les cèl·lules progressivament. Vull dir, denominador comú... És que sona molt dur dir-ho, però és que és la mort. Vull dir, Duixent també és mortal, és que és una mort. Estetitos i estic molt contenta perquè dins de que els nens encara s'han de mirar moltes coses i han d'estar eh, doncs pendents tota la seva vida, no? però els nens de Terrassa s'han curat. Vull dir, quan la seva mare em va donar aquesta, aquesta notícia, que és, que és la, la, la noia que ha portat l'associació, i vaig veure que el seu fill i el de l'altra mare s'havien curat, és que no podíem no parar de, de plorar, no? perquè Déu-n'hi-do la feinada i, i bueno, que és com un somni, digui, i he curat el meu fill, no?, d'algú que no tenia cura. És que és, ha de ser, vamos, impressionant. En el teu cas, comptaves que fins als 6 anys el teu fill estava bé? Sí. I llavors va començar a desenvolupar aquesta, aquesta malaltia. Com, com s'assumeix el No s'assumeix. No s'assumeix. Mira, ara té 13 anys. Ell va començar doncs, amb una pèrdua auditiva. Uh, la seva pediatra no ho entenia, perquè ara li hauríem de posar uns audífons i ell havia estat sempre bé. Però com jo des que va néixer em queixava que se li inflamava molt la panxa per les nits, sobretot, però tipus embarassada, eh? Llavors, clar, ella va pensar, pèrdua auditiva, inflamació de melsa, de fetge, són tres primers símptomes d'una MPS, d'una mucopolisacaridosi, no? No em va dir res i va començar una sèrie de proves amb el neuròleg. Doncs jo pensant doncs, que potser era intolerant a la lactosa, al gluten, a qualsevol història sense importància, perquè ell tenia una conducta normal, un aprenentatge normal al col·le que anava, un col·le ordinari, vull dir, tot perfecte. Salvo això, salvo l'audició que, que havia perdut. Llavors, sí, sí, als deu mesos ens arribava de a destruir la, el diagnòstic, síndrome de San Filipot. No saps de què t'estan parlant, uh, veus les cares i ja saps que algú molt greu està passant, et, et, et sona la paraula degeneratiu, però no et fas una idea, és arribar a casa, entrar a internet i se t'acaba la vida. Vull dir, no ho pots assumir, vull dir, ni el, ni el pare ni la mare, és, és, és que el, el, el cop és molt heavy, no? Llavors, a partir d'aquí, és començar... Bueno, estàs una, nosaltres vam estar un any que no hi érem, vull dir, era estudiar la malaltia, estudiar la malaltia i buscar arreu del món algun científic que tingués algun projecte que ens donés una alè d'esperança. No? I al cap d'un any els vam trobar. I com et dic, vam, vam buscar altres associacions, ens vam reunir a Nova York i allà començar a treballar. Però, el que et dic, ara té 13 anys, ja li han passat moltíssimes coses. Eh, la pena... Jo és que ara penso... En, en lloc d'assumir-ho, és que cada dia estem pitjor a la família, perquè tu veus que et vol parlar i ja no pot vocalitzar, o ara porta uns dies que cau molt al terra. El Pol té 13 anys, ja no hauria de caminar, ja hauria d'anar amb cadires de rodes, i ja estava molt contenta, doncs perquè això ho va, ho va defensant bastant bé. No? Ara porta ja diversos dies que va caient al terra, i cau a plom, perquè ja és un home, amb 13 anys, el cos ja és un home, no? I dius, mare meva, ja comencem. Vull dir, és viure amb molta angoixa i molta por diàriament, no, és, és una obsessió, no t'ho pots treure del cap. bueno, perquè és que el tens allà i amb aquella cara d'innocència que a 13 anys encara estirà sobre teu, et dona petons, abraçades, tot que li, la, la, manca aquesta que et dic de parla, ells la treuen amb això, sobretot amb petons i abraçades, perquè són molt carinyosos, molt infantils. Mm. Uh, que aquestes malalties, la llista com, com es confecciona? És a dir, sempre se'n poden afegir de noves, o al revés, ni ha alguna que es pugui treure? No, malalties minoritàries? Sí. Miren, set anys que han passat des que jo estic en aquest món, eren 7.000 i anem quasi per 8.000 malalties minoritàries. Ha d'haver-hi algú, com, com el meu cas, el Silvestre Sanfilippo, que ja fa un parell d'anys que va morir, pues alguna persona que estudiï la malaltia, que, que vegi d'on ve i li posi un nom, perquè que, si no, per on comences? I, I el cas contrari, que alguna malaltia caigui de la llista perquè va trobant un camí? Ostres, però pues però encara no coneixo cap, eh? Ojalà, ja et dic. Este citosis, per exemple, pues mira, pues, pues tenen la cura, molta prudència i molts controls i moltes coses, però en principi salvades les vides estan. Vull dir, però no coneixo ningú més de, de mucopolisacaridosis, per exemple, que són totes cosines germanes, perquè si només Sant Filip o de Hunter, de Hurle, és que són totes iguales. Vull dir, L'única que, varia és que hi ha un enzim, que es diu l'enzim que els hi falta al el seu cos, que es diu d'una altra forma, però la malaltia és igual, els efectes són igual de, de devastadors i al final és el, el mateix. Les vostres entitats, eh, m'imagino que el que necessiten són fons, no? més que ni material ni ni diners. alimentació, ni el que necessiteu és diners per a la investigació, no? Sí, totalment. És que, ja et dic, si hem finançat el millor aquest 200 amb, amb aquests 6, quasi 7 anys, i ara necessitem de cop i volta, que, que jo no m'ho podia pensar, 2 milions i mig per un assaig clínic, hem de volar, perquè a veure, els, els nens, quan jo vaig començar, eren tots petitons, els que vaig conèixer espanyols i, i estrangers, però ara són tots adolescents, vull dir, els que estan rozant el larguero, hem de, hem de volar, perquè en dos, tres anys hem d'aconseguir l'assaig clínic o, o tots aquests no arribaran. Les, les, els futurs, els que estan naixent ara, però sí, però, però és que els nostres han d'arribar, és que s'ho mereixen, no han tingut res, no han tingut ni infantesa, ni, ni com et dic, ni, ni, ni molt menys d'adolescència, vull dir, es mereixen tenir pues això, algo, algo de vida, uh, ah, digne. Uh, evidentment, el que, com comentes, el que necessiteu més són, són diners, són fons per, per poder investigar, però en el vostre cas, sobretot de les famílies afectades, que teniu fills amb aquestes malalties, també hi ha la part del, socors, del suport psicològic. Ah, això us arriba, no us arriba, us heu d'espavilar com podeu? A veure, quan et donen el diagnòstic del teu fill, tothom et diu, els especialistes, que has d'anar al psicòleg, que això és com un dol, que s'ha de patir, s'ha de passar una, una època de dol i, i has d'aprendre. Jo no he anat. Francament, ho vaig intentar, però no al principi. Eh? Al principi és que no vols que et parli ningú, estàs a la teva burbuja, només busques una solució. La, el que a tu et passi no, no importa. No? Llavors jo no vaig anar. Al cap d'un any i pico vaig pensar, vinga, va, no pots estar tan trista sempre, no? I vaig intentar anar-hi, però vaig anar a tres de matins, me'n recordo, jo entrava mig normal i sortir amb una plorera, perquè clar, ho has de reviure tot. El suport psicològic per una, per una bategada així no... A mi, per, mi, per mi falta molt, molt per fer i que no dic que els psicòlegs no facin bo, una bona feina, eh? però per altres coses, però si a tu et diuen que el teu fill es morirà, facis el que facis, això no t'ho un psicòleg, necessitem mm. un miracle. Vull dir, jo penso així. I ara, set anys després d'aquesta diagnosi, com esteu a casa? La casa d'entrada, bueno, doncs... A veure com t'ho dic, que soni bé. El pare és bona persona, tu ets bona persona, però se't va de les mans. Cadascú mira la malaltia d'una manera, tracta el nen d'una manera, uns lluiten d'una manera entre altres altres. Nosaltres, per exemple, ens vam separar. Vull dir, encara és més difícil, perquè quan tu estàs sol amb el nen, doncs no tens relleu, i ell, ell necessita les 24 hores del dia, i et dic les 24 perquè per dormir també et necessites. es desperten 50.000 vegades, i quan està amb el pare, doncs, tres quarts del mateix, no? vull dir, tot això us, ho, desajusta tot, vull dir, ho trenca tot, sense, sense motiu, perquè la gent pensa, hauríeu d'estar més units, home, si estem units pel dolor, jo, jo no li vull cap mal amb ell ni a, ell a mi, no? està claríssim, mm -hmm. Però hi ha algú que ja et dic, cada persona som un món, ens ho prenem d'una manera i cadascú lluita a la seva manera i al final els nervis i les històries surten a casa. Vull dir, és que això és inevitable. Mm. El... Quin suport rebeu de l'administració? Zero. Oh, zero, no? Zero, sí. Cops d'esquena, els que calgui. Cops d'esquena. No? Jo mira, ara l'any passat, no, ara fa un any i mig, vaig baixar al Congrés dels Diputats. Eh, vam fer una professora de llei, a veure, això vol dir que tots els partits, ens vam reunir amb tots els partits polítics, tots van signar una proposta que jo li feia a l'Estat, al govern, i amb aquella proposta, doncs, amb aquelles firmes, doncs, representa que de mirar el, pro, el, el projecte amb una mica més de carinyo. No? Doncs amb carinyo ho vam mirar tots, menys qui ho havia de, de mirar. No? Llavors, eh, superemprenyada, després de queixar-me mil vegades, vaig aconseguir doncs, un altre cop que estic molt... Això també ho vaig dir, l'Alfonso Alonso es va portar superbé. Vaig tornar a reunir-me amb ell, amb el secretari d'Estat també, amb el Rubén Moreno, i bueno, em van explicar com funcionava l'Institut Carlos III, que és qui té les, els fons per a la investigació de malalties minoritàries. Però clar, quin és el meu projecte i el meu problema? És que jo estic finançant una investigació que a Espanya no hi, no hi, no hi és, no existeix, l'estic finançant a Manchester i a Montreal. Llavors, els fons espanyols ja no em pertoquen. Si hi havia alguna mínima possibilitat, ja no em pertoquen. Me'n vaig anar a Brussel·les, allà hi ha un projecte també que es diu Horizon 2020, t'expliquen com és intentes, demanes la beca, que et toca bé, que no et toca, doncs pues, t'aguantes, normalment no et toca. I evidentment no em va tocar. Vull dir que vaig estar com, ja dic, un any i mig més o menys una voltes amb polítics, diputats, jo em sembla que no em va quedar ni un per tocar, per parlar amb ell. I bueno, doncs pues ara sé molt més, però no m'ha servit de res. Mm. Uh, escolta, Belén, per, per fer una mica de difusió de tot el que feu aquestes entitats, el 3 de setembre feu mm. una activitat esportiva, us heu agrupat sí. quatre quatre entitats sí. i ho fareu una entitat esportiva una mica per, per conscienciar, no? Sobretot, conscienciar, m'imagino que sí. també recaptar fons, evidentment. Sí, clar, evidentment. Explica una mica com, com, com es dissenya aquesta activitat, què s'hi farà. Doncs pues mira, això és perquè les quatre associacions, després de trobar-nos ja en molts puestos, jo què sé, jo estic en un estant i tu estàs al meu costat, i, i tots patim lo mateix, no? vam dir, a veure, hem de fer coses conjuntes també. Primer per ajudar-nos, perquè tu tens els seus contactes, l'altre té els altres, hem d'ajuntar-ho tot i a veure si fem més força. No? i segon això, pues, arribar al, al màxim de, de població almenys terrasenca. No? Llavors ens vam ajuntar i vam pensar això, de fer unes jornades esportives de tot el dia, des de les 9 del matí fins al vespre, i sí, sí, de moment estarem a la plaça de Can Roca, davant del Terrassa Esport. Allà hi haurà activitats tant per grans com per nens durant tot el dia. Vull dir, potser eh, faran zumba, que hi haurà una festa de l'escuma, que hi haurà, jo què sé, iniciació al hockey... Que... Això, lo, lo, la idea ha sigut que s'ajuntessin tots els clubs esportius i gimnasos de Terrassa i del Vallès, vull dir, no, no només de Terrassa, perquè hi ha de fora també, no? Fessin activitats als seus centres i a part aportessin alguna cosa a la plaça, perquè allà serà el punt d'àlgid, no? Llavors, a la nit, quan ja acabi tot, doncs allà serà, es farà l'entrega de torfejos, es farà una botifarrada, hi haurà ball, actuacions... Vull dir, el cas és fins a la una de la matinada no parar. I això, hem intentat implicar a tothom per clar, ara està molt de moda a l'esport. Llavors, si, si, si tots s'implicaven, que més o menys ho hem, ho hem, aconseguit, arribàvem a fer una difusió molt gran, perquè si no t'enteres amb un gimnàs, t'enteres al club d'acció, si no al del teu barri, saps? I això és el que, el que estem fent. Això les inscripcions m'imagino que seran més endavant, no? bueno, les inscripcions es poden inscriure, eh? perquè hi ha tornejos de pàdel, hi ha tornejos de, de futbol, de padbol, però tot això, cadascú al seu club, com, a, com a, ja et dic, cadascú ha portat mm. el que, el que ha volgut o si algú es, es, es vol inscriure o ens vol demanar informació, també hi ha un correu electrònic, si vols, te'l mm. dic. Sí, sí, sí. És Terrassa, tal qual, com s'escriu, Terrassa, eh, con, C-O-N, Enfermedades Minutòries, E-M, Terrassa, con, M, arroba gmail.com. I allà ens poden preguntar el que vulguin, també vindran famosos, no vull dir... Mm. No t'avancis, no t'avancis. Exacte, també vindran famosos i farem allà una carpa ben xula i tal perquè la gent s'apropi i els nens estiguin amb ells, però sí, la, la veritat és que està sortint de moment bastant bé. Uh, Belén, haurem de, haurem de que ens queda un minut. No sé si vols afegir alguna cosa que, que no haguem dit, perquè no, eh, res, és una mica aprofitar també que estem aquí perquè puguis difondre el missatge que... No, jo només això, però doncs dir-li a la gent això, que pensin que, que, que estem molt sols. Vull dir que un càncer o... o a veure, els que ho hem patit, sabem que tenim molt recolzament, de molts tipus. Abans ho passes d'una altra manera. Però una malaltia d'aquests tipus, si no tenim el suport de la gent de, de PIE, de la nostra ciutat sobretot, que és on ens, més ens podem moure per, per l'ajut de l'Ajuntament i tal, si no tenim després aquesta resposta de la gent, estem perduts, només això. Uh, ah, heu, heu, arribat algun dia a tirar la tovallada o a gairebé dir... No, mai. No, no pot ser? No, mai. Hi ha, hi ha, dies que dius no puc més, estic rebentada, és, és el que dic, no, no podem dormir perquè t'arriben les idees i tal, i és, estàs francament esgotada però és que tens la carona aquella del teu fill a casa i, i et somriu i dius que haig de tirar la tovallola. Demà estaré millor. No passa res. No, mai, mai. Bé, bueno, doncs això és una mica el... És el bo, no?, que tingueu sí. aquesta, aquesta empenta i, i que tingueu el suport, m'imagino, d'unes a les altres. M'imagino que quan trobes sí. alguna persona que té el mateix problema, tot i lamentar que ho pateixi, no? Però també tens, tens aquesta mena de... Almenys algú t'entén de veritat, algú està patint com tu i el dic molt xulo com solo de tontos, diuen, però realment és que si no parles amb algú que ho pateix no et poden entendre, vull dir, fa molt, sí, sí. Molt de Belén, doncs estarem pendents divendres de, de la Festa Major, d'aquest preu que fareu, uh -huh. i estrem escoltant, sobretot el, el que, que diu Esperem que a partir d'ara tingueu encara més ressò del que, que esteu tenint. Gràcies, Belén, Gràcies fundadora de l'Associació Sant Filipe Barcelona per, per l'esforç d'estar aquí. I enhorabona per la, per la feina i, sobretot, molts ànims. Gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana que ve. No serà dilluns, que serà dilluns de festa major, sinó que intentarem que sigui dimarts. I que intentarem perquè intentarem que vingui el cap gros de l'any, que com, que no sabem qui són, qui és, no, no el tenim lligat. O sigui que intentarem lligar-lo divendres i tenir-lo dimarts que ve aquí al vespre. Que tingueu bona festa major i bona setmana. Adéu-siau. tu